Molt bona tarda, benvinguts tots i totes. Vull donar de manera especial la benvinguda a la Universitat de les Illes Balears al doctor Jaume Guillamet, president de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans i catedràtic del Departament de Comunicació de la Universitat Pompeu Fabra. Vull agrair també l'assistència en aquest acte solemne dels membres de la secció i de totes les persones que presencialment o telemàtica han volgut formar part d'aquest gran moment acadèmic. Una menció especial per al doctor Josep González Agapito, membre emèrit de la secció de Filosofia i Ciències Socials, el qual ha de respondre al doctor Sureda. És un honor per a la Universitat de les Illes Balears que un dels seus membres destacats, el doctor Bernat Sureda i García, catedràtic de Teoria i Història de l'Educació, sigui nomenat membre numerari de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Acadèmia Catalana. És un honor per a mi, com a rector, formar part activa d'aquesta cerimònia i és un autèntic regal, com a Jaume Carot, poder participar en l'acte que testimonia l'ingrés com a membre numerari de Bernat Sureda, una persona afable, amiga, intel·ligent i ocupada a transmetre coneixement a l'esmentada secció. La secció que acull el doctor Sureda fou creada el 1968 amb l'objectiu de subratllar el caràcter d'acadèmia científica de l'Institut d'Estudis Catalans, és a dir, amb el desig de cultivar la recerca en determinades àrees científiques, a part de les dedicades pròpiament a la catalanística i a les ciències dites pures o experimentals, juntament amb llurs respectives aplicacions, segons recull el mateix òrgan en la seva carta de presentació. Bernat Sureda i García ha demostrat, demostra, en la seva trajectòria acadèmica, ser un representant genuí del cultiu de la recerca científica. La tasca docent i investigadora del doctor Sureda és impecable. No vull ni puc versar ara, perquè no em correspon, sobre les múltiples publicacions del doctor Sureda. El que sí que m'agradaria esmentar és el fet que aquest investigador ha sabut analitzar, sistematitzar, disseccionar i universalitzar l'educació, entesa com a àrea d'estudi a l'era contemporània i a les Illes Balears. Les nombroses publicacions del doctor Sureda a l'entorn de la història de l'educació, des de la perspectiva del context més immediat, fan que aquesta àrea de coneixement parli una mica més en català des de les Illes. Ha aprofundit en les idees sobre l'educació al llarg de l'era contemporània, l'anàlisi de les idees il·lustrades en l'àmbit de l'ensenyament i les seves repercussions a Mallorca resten reflectives, entre d'altres publicacions, el seu llibre Els il·lustrats mallorquins i els seus projectes educatius, de 1989. El doctor Sureda, amb les seves investigacions, fa palès que la història de la llengua és, com diuen els lingüistes, sols una part de la història, en majúscules. D'aquesta manera, la publicació esmentada aporta un considerable nombre de textos que demostren com educació, llengua i cultura són la tríada que les instàncies de poder s'esforcen a planificar per tal de regular-ne les creences i ideologies. Recorda el doctor Sureda com la Societat Econòmica d'Amics del País de Mallorca va, i cito, participar activament en la tasca d'introduir el castellà a l'ensenyament. Aquest investigador ha demostrat i analitzat com les polítiques aplicades a l'educació han afectat massa sovint de manera negativa la cultura catalana, fonamentalment en períodes tan marcats com la Il·lustració o la dictadura prop passada. Les publicacions del doctor Sureda són veritables aportacions al coneixement humanístic i, per tant, contribucions a les diferents branques que engloba la història, inclosa la història de les llengües. La universitat, en tant que institució acadèmica, i els seus investigadors, com a elements actius, han d'assegurar la mirada calidoscòpica, el punt de vista global, el qual només és possible des de la diversitat. La responsabilitat de preservar la diversitat és una de les tasques dels que conrem el coneixement.
Voldria aprofitar aquí i ara per retre un petit homenatge a totes aquelles persones que formen part de la nostra universitat o que hi estan relacionades i que pertanyen a l'Institut d'Estudis Catalans. Són els doctors Gabriel Amengual, Antoni Joan Colom, Nicolau Dols, Lluís García Sevilla, Jesús García Sevilla, Joan Mas, Joan Miralles, Damià Pons, Joana Maria Seguí, gràcies, i ara Bernat Sureda. També m'agradaria anomenar altres persones que, sense pertànyer al col·lectiu de personal de la UIB, en són doctors honoris causa i que, per tant, els consideram membres del nostre claustre. Són el pare Josep Massot, el doctor Joan Veny i la doctora Pilar Benejam. Vull acabar aquest breu parlament agraint al doctor Sureda la seva aportació a la mirada diversa i plural que ens fa globals en el saber. I acabo aquí. Ara passaré la paraula al president de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè és a ell a qui li correspon de dirigir aquest acte. Em sap molt de greu no poder-m'hi quedar, però compromisos d'agenda prèviament adquirits, i val a dir que no és una excusa, doncs no m'ho permeten. Moltes gràcies i enhorabona. Bona tarda. Moltes gràcies, rector, per haver-nos acollit i per tot el que ha dit i per haver posat de relleu, a més, l'estreta vinculació entre aquesta casa, la Universitat de les Illes Balears i l'Institut d'Estudis Catalans. Jo encara permetria subratllar un altre aspecte que és molt important, i és que l'Institut d'Estudis Catalans, com a autoritat lingüística, té una relació estreta amb la universitat, també com a autoritat lingüística reconeguda per l'Estatut d'Autonomia de les Illes. Aquesta és una situació bastant singular, perquè l'autoritat lingüística en català, a part de l'autoritat general sobre la llengua que té confiada l'Institut des de la seva fundació, els estatuts d'autonomia de les Illes Balears i del País Valencià o Comunitat Valenciana, l'Estatut d'Autonomia recull les dues expressions, doncs en el cas de València l'autoritat lingüística està confiada a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. En el cas de les Illes ho està a la Universitat de les Illes Balears. I m'agrada subratllar la bona col·laboració que hi ha establerta entre les tres parts, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Universitat de les Illes, en l'actualització de la normativa de la llengua, que és molt positiva. Vull portar també un missatge de salutació de la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, Teresa Cabré, que té una relació habitual amb el rector en aquestes tasques de les quals estem parlant, i que en el programa inicial per aquests dies doncs tenia previst acompanyar-nos també. Abans de continuar, deixi-me saludar el conseller d'Educació, senyor Martí Marc, i agrair la seva presència. Sé que, a més, és un col·lega d'aquesta casa, probablement menys actiu del que ell voldria. En tot cas, agrair molt la seva presència, així com la del delegat de l'Institut, Damià Pons. Deia que teníem prevista una activitat més intensa d'aquesta d'avui que hem mantingut. De fet, Bernat Sureda tenia el desig de llegir el seu discurs de recepció aquí, a casa seva, i nosaltres contents de fer-ho també, però la pandèmia, que ha alterat moltes coses, doncs també va demorar aquest desig. I finalment, quan semblava que les coses podien fer-se ben fet, des del començament del nostre mandat, aquest Consell de Govern que presideixo amb la vicepresidenta Josepa Cucó, el tresorer Xavier Besalú i el secretari Andreu Domingo, aquest Consell de Govern des del primer moment, com ara en parlant Bernat, ens agradarà venir a Palma a fer el teu discurs de recepció, però podríem aprofitar per venir tota la secció a Palma a fer allò, un ple extraordinari. I en Bernat Sureda i la Joana Maria Seguí es van esforçar molt en els mesos passats a preparar un programa
d'activitat que finalment hem hagut de suspendre. Hem hagut de suspendre, no cal dir per què. Com deia el meu rector, vam venir el mes de novembre, la vicepresidenta i jo mateix vam fer un viatge, vam ser rebuts pel rector, vam estar també amb la vicerectora, vam anar a Brutons, i com deia el rector fa un moment, potser finalment amb el dia que fa avui i tal com estan les coses hauríem pogut fer-ho, però esclar, un desplaçament de 30 persones, no pas en la flor de la joventut, però sí en la flor de l'edat, en les circumstàncies actuals no semblava recomanable. Com hem resolt? Ahir vam tenir un ple extraordinari gràcies a aquesta nova modalitat que la pandèmia ens ha descobert, que són els plens virtuals. Aleshores, ahir vam tenir un ple, el ple ordinari de febrer, però de fet va ser un ple extraordinari dedicat a les Illes Balears, dedicat a Mallorca. I les persones que havien acceptat de col·laborar en el programa, Antoni Riera, Macià Blázquez i David Abril, si crec que estic parlant de memòria, no voldria equivocar amb els noms, la Joana diu que sí, gràcies. Aquella ponència extensa i aquell diàleg que hauríem pogut tenir demà aquí, que aquest és el programa, doncs el vam tenir condensat, molt intens. Jo crec que a la sortida tothom va dir hem de seguir i per tant tenim pendent d'organitzar una altra sessió semblant per completar un diàleg molt interessant, perquè aquests plens extraordinaris per nosaltres són l'ocasió d'acostar-nos a la realitat de tots els espais de la llengua catalana. Per tant, seguirem en això i en tot cas sí que vam decidir mantenir el discurs de recepció i aquí estem, aquí hem vingut i jo voldria fer notar només un parell de coses. Primer, en Bernat Sureda avui llegirà el seu discurs de recepció, però en Bernat Sureda ja és un membre de ple dret de l'Institut d'Estudis Catalans des del mes de setembre de 2018. El discurs de recepció és una tradició de l'Institut, de manera que quan un membre s'ha acceptat en alguna de les seves seccions, al cap d'uns mesos fa aquest discurs, que és una primera aportació científica i especialitzada a la vida de l'Institut i ho fa, a més d'una manera solemne, que és una forma de presentació, és una forma de relació, de conèixer-nos personalment, sobretot i especial en tots els casos. Per tant, en Bernat Sureda ja porta més de 2 anys, aquest és el quart any, comptant el 18 del final, amb una plena activitat, una activitat que a més la completa fent una feina de servei com és ser el delegat de l'Institut a la Societat d'Història de l'Educació dels Països de Parla Catalana. Dit això, avui és el seu dia, és el seu acte, és la nostra festa, és a dir, sempre per nosaltres el discurs de recepció és una festa intel·lectual, científica, i després hi ha un petit moment d'una copa, de completar amb un moment de socialització que feliçment ha estat possible, com vàrem venir aquí el mes de novembre, no semblava que es pogués fer tot, finalment s'ha fet tot, per tant jo ara doncs donaré pas a que Bernat Sureda s'acosti al faristol i es llegeixi la seva lliçó sobre les veus dels mestres en la història de l'educació. Doctor Sureda, endavant. Bona tarda, bones tardes. Vull començar agraint al senyor rector les seves paraules, la seva presència, encara que ja m'havia dit que havia de partir perquè tenia un altre compromís. Vull agrair també a totes les autoritats que sou aquí, especialment al conseller d'Educació, al president del Consell Social de la Universitat, al director general de Política Lingüística, a tots els que heu vengut de Catalunya per assistir a aquest acte, membres de l'Institut d'Estudis Catalans. Vull també agrair al bon amic Josep González Agapito, que em farà la rèplica. Gràcies a tots els companys, amics i familiars que heu volgut venir o que seguiu aquest acte a distància. I una salutació molt especial
en Pau i na Sara. En Pau poder, finalment, després dels ajornaments imposats per la pandèmia, fer aquesta intervenció d'ingrés a l'IEC. Vull manifestar agraïment als membres de l'Institut que em varen proposar i els que varen depositar en mi la seva confiança. M'alegra especialment poder fer aquest acte en aquesta universitat a la que estimo i que es pot dir que és la meva casa des de fa més de 45 anys. La meva intervenció, que he anomenat les veus dels mestres en la història de l'educació, comença amb una pregunta. On eren els mestres a la història tradicional de l'educació? Els arxius són plens de documents que identifiquen a mestres, però no sempre la història els ha parlat d'ells en noms i llinatges. La història de les ciències socials han viscut de fa dècades un ric debat sobre la significació dels individus, dels subjectes, en contraposició a les estructures i els mecanismes que poden regir els esdeveniments fora de tota intenció subjectiva. No puc entrar en el fons d'aquest debat, però no es pot negar que el subjecte, amb els seus sentiments, les seves emocions i la seva racionalitat, no poden ser considerat variables dependents en un processos històrics regits per lleis i dinàmiques alienes al subjecte. Allò que és subjectiu, en el tot sentit del terme, relatiu als subjectes pensants i el que quedaria exclòs aplicant estrictes criteris positivistes, han de ser incorporat als coneixements històrics. El mestre neix amb la història a la revolució urbana a Sumèria. Són els escribes i els que ensenyen a les primeres escoles. El mestre professional, amb una formació i acreditació específica, apareix en la revolució burgesa i amb l'origen dels sistemes educatius nacionals. Però els mestres i les mestres, els educadors en general, varen ser molt de temps els grans oblidats de la història de l'educació. Era una història més atenta a les grans teories pedagògiques, a les polítiques escolars o a les institucions educatives rellevants o a les grans xifres que pretenien explicar-ho tot. La història de l'educació prestava poca atenció a aquelles persones que s'encarregaven del dia a dia de l'escola, que eren el darrer esgló de les polítiques escolars. Aquells que havien d'aplicar les grans teories pedagògiques. Els llibres d'història de l'educació no es preocupaven massa del patiment d'uns mestres que cobraven poc, feien la seva feina superant moltes dificultats i gaudien de poc prestigi social. Era poc freqüent que es parlés d'uns professionals concrets que, actuant més enllà de l'escola, han estat en molts de casos agent de formació en el medi rural i han participat activament de la vida social i cultural de les seves ciutats i pobles. D'uns mestres que, com en el cas de l'estat espanyol, en el segle XX, varen ser valorats a la Segona República i perseguits i humillats pel franquisme. Per entendre'ns, l'antiga història de l'educació feia poca olor a goma d'esborrar o de guix de pissarro. Deixava sentir poc les cançonetes escolars i es desentenia de sentiments i patiments humans. Era una història que no guaitava pel forat del pany de la classe per conèixer la quotidianitat de la vida de l'aula o per les finestres per esbrinar el que passava als patis escolars. I aquests oblits no tan sols eren una injustícia, sinó també un error que ha conduït moltes vegades a no entendre els fenòmens de canvi o resistència al canvi en educació. Pensant que aquesta realitat que vivia cada dia a les escoles podia ser modificada exclusivament per normes, teories o lleis. Els mestres són ja subjectes de la moderna història. L'impacte de l'escola dels anals va suposar una obertura de la història a tots els camps i les temàtiques del passat, un acostament als mètodes de la resta de ciències socials i la incorporació
sense reserves positivistes de noves fonts. Aquestes transformacions, a la llarga, han ajudat a la investigació històrica a que deixi de tenir com referents exclusius les estructures, les classes socials o les mentalitats per fixar-se també en els individus i per donar veu a la gent corrent. Una de les aportacions a la història de l'educació d'aquesta història general, interessada per als col·lectius menys contemplats, va ser la descoberta d'un subjecte nuclear del procés educatiu. El 1960, Felip Ariès publica la seva obra L'enfant et la famille sur l'ancien régime, que va obrir la història a l'estudi dels nens, un col·lectiu també molt oblidat en els estudis històrics. L'altre gran protagonista dels fets educatius, els mestres i les mestres, igualment han anat guanyant protagonisme en el panorama de la investigació històrica, un interès que ha anat més enllà de les grans figures del pensament pedagògic. Els que han guanyat presència són els mestres i les mestres corrents que han desenvolupat la seva professió en condicions habituals. Un protagonista del dia a dia que poden ser testimonis i exemples que ens poden ajudar a entendre l'evolució d'aquest complex entramat d'aspectes ideals i materials, d'utopies i realitats que són els processos educatius, els sistemes escolars i la vida quotidiana de les aules i els patis. El tenir present i donar veu als mestres i les mestres en la història de l'educació és un camí iniciat, però en el que encara falta molt per recórrer. Presentaré les passes donades en aquest camí entorn a tres tòpics o temàtiques. En primer lloc, parlaré de la professionalització i empoderament dels mestres. Em referiré després a la relació entre els mestres i la cultura de l'escola. I per acabar, faré referència al tema dels mestres en la memòria històrica. Pel que fa a la professió i empoderament dels mestres, s'ha de dir que al llarg dels anys 80 del segle passat, la crisi dels sistemes escolars i la necessitat de repensar l'escola, aquesta gran creació de la contemporaneïtat que ara ja no aconsegueix totalment els seus objectius, va substituir l'interès per les grans reformes estructurals. Pel contrari, es posa més atenció en les condicions de formació, selecció, implicació i professionalització dels docents. Aquest interès per les condicions i circumstàncies que configuren i han configurat el col·lectiu docent no ha desaparegut avui en dia. Els nostres acadèmics i polítics participen en el debat sobre quina és la millor forma de formar i seleccionar professionals de la docència. I en paral·lel, els historiadors de l'educació volen contribuir al debat coneixent millor el paper que han tingut els subjectes en el procés de renovació i de resistència al canvi. Amb aquesta finalitat, volem recuperar la memòria, les veus i l'experiència dels mestres i les mestres per conèixer millor els estímuls motivadors que han aconseguit alts nivells de compromís i implicació dels docents en la formació dels futurs ciutadans. O, pel contrari, quines són les causes de que les reformes no comptin amb el suport dels mestres i els docents? Per aquest motiu, l'actual història de l'educació s'interessa per fenòmens com el de com pensen els docents i com encaren les reformes educatives i els processos de canvi. Un coneixement al que contribueix la valoració de les seves pròpies memòries professionals, històries de vida i altres documents escrits pels mateixos mestres i docents. Alguns altres aspectes són especialment interessants per evidenciar la participació activa dels mateixos mestres en la comunitat, en la construcció de la identitat docent, en la consolidació dels seus espais professionals i en l'increment de la seva presència social. Un d'aquests fenòmens és el de l'assessorisme docent, que apareix molt lligat a una important tasca de publicació de revistes professionals. A partir de finals del sexenni democràtic, del segle XIX i al llarg de l'època de la Restauració,
amb un clima favorable després de la Constitució de 1869 i amb la llei d'associacions de 1887 es crearen moltes associacions de mestres d'àmbit provincial o de partit judicial, entre elles les de Girona, Lleida, Tarragona, Barcelona, València, Castelló, Alacant i Balears. Aquestes associacions d'àmbit provincial arriben a agrupar-se el 1901 en l'Associació Nacional de Magisteri Primari. Aquest ric moviment associatiu que manifesta Espanya poques dècades després de la configuració de la professió docent, de recordar que la primera promoció d'alumnes de l'Escola Normal Central varen acabar el 1841. Aquesta aparició d'aquesta associació demostra la ràpida conformació d'una identitat professional que es manifesta en aquesta capacitat associativa. Aquestes associacions no tan sols es preocupen per millorar la situació laboral dels seus membres, sinó que també, especialment en el cas dels mestres d'escola primària, de treballar per millorar l'escola i la qualitat de l'ensenyament. En el nostre entorn concret, han existit des de principis del segle XX moviments i associacions de mestres que han combinat la reclamació de millores de la seva professió amb la voluntat de millorar l'escola, incrementant la seva pròpia formació. El 1916, el mestre gironí Miquel Santaló proclamava a les seves conferències pedagògiques celebrades a la Normal de Girona, que organitzava l'Associació Provincial de Mestres Nacionals, el dia que surti a llum pública una història del moviment pedagògic espanyol sobre allò que han fet el magisteri per al seu benefici propi, automàticament, en certa manera, mogut tan sols per un afany de perfecció, tenim la seguretat que hom assenyalarà en primer lloc els mestres gironins si es fa la justícia merescuda. Santaló es refereix a les converses pedagògiques que plegaven els mestres gironins que s'havien començat a fer el 1903. El nom converses i no conferències o qualsevol altre va ser intencionadament usat per recalcar que eren els mateixos mestres els que intercanviaven les seves experiències i coneixements. Josep Pallach, que va estudiar aquestes trobades a la seva tesi doctoral, reclamava el caràcter d'autoformació professional d'aquests encontres dels que ja eren conscients els seus propis protagonistes. Aquestes experiències autoformatives i que posaven en evidència la creixent identitat i consciència professional dels mestres es van anar divulgant en distints models també per València i Balears. Aquest clima de mobilització dels docents va afavorir la realització, a partir de 1914, de les escoles d'estiu, inspirades per a l'ADIONS i organitzades pel Consell d'Investigacions Pedagògiques de la Diputació Provincial de Barcelona. Després de la interrupció imposada a l'època més dura de la dictadura franquista, alguns col·lectius docents iniciaren la defensa de models alternatius a l'escola oficial. Els mestres, aplegats en diverses agrupacions, varen jugar i segueixen fent-ho, en alguns casos, un paper rellevant en la defensa d'una escola pública de qualitat i compromesa en la cultura i la llengua de la comunitat. Molt rellevant va ser el paper de l'Escola de Mestres, més tard Associació de Mestres Rosa Sensat, creada encara a l'època de la dictadura, el 1965, que ha desenvolupat des d'aleshores un paper important en la renovació de l'escola pública. Significativament, com ens recorda el doctor Josep González Agapito, l'entitat es crea un any després de que Alexandre Galí cridés a una hipotètica revolta d'uns mestres hipotètics. La influència de l'escola de mestres, que va ser especialment important en els anys finals del franquisme, en les seves escoles d'estiu per la formació de mestres convertides, es convertiren en referent a tot l'estat espanyol i també a les Illes Balears. A final del franquisme es creen associacions de mestres que reberen el nom de moviments de renovació pedagògica. Aquests col·lectius, amb molt de protagonisme dels mestres, manifestaran la necessitat de millorar la seva formació i de generar formes d'obtenir els coneixements que no rebien a les escoles normals oficials.
És aquest un fenomen plural, divers, format per iniciatives que tenen en comú la voluntat dels mestres i el professional de l'ensenyament en general per incorporar noves tècniques i mètodes pedagògics que superassin una pràctica ancorada en el tradicionalisme. Al mateix temps, aquests moviments reclamaren una escola més democràtica, més oberta a tota la població i més arrelada a la cultura i a la llengua del país. Lligades al moviment associatiu dels docents, des de final del segle XIX apareixen, com ja he esmentat, un bon nombre de revistes. El clamor del Magisterio, el 1866, el Magisterio Balear, el 1873, el Magisterio Valenciano, 1877, el Magisterio Gerundense, 1208, etc. Moltes d'elles, òrgans d'expressió de les seves associacions. Aquestes publicacions, de la que eren majoritàriament autors els mateixos mestres, foren un instrument més en la construcció de l'identitat docent, en l'enfortiment de la seva presència social i en la configuració i difusió d'uns coneixements compartits. Malgrat que hi ha alguns treballs que fan inventari d'aquestes publicacions o estudien monogràficament alguna d'elles, són encara una font poc estudiada pel que fa al seu contingut i ben segur es proporcionarien una imatge molt rica de les inquietuds, preocupacions, desitjos, imaginaris i formes d'actuar dels mestres del darrer quart del segle XIX i primeres dècades del XX. El que es podria anomenar, o fent servir paraules actuals, empoderament dels mestres, es manifesta també en la seva intervenció en l'elaboració d'obres escolars. De fet, el professional de l'ensenyament i els mestres tingueren un control pràcticament exclusiu sobre la producció i venda d'obres escolars fins a principis del segle XX. Fins i tot, les editorials de llibres escolars que es crearen a la segona meitat del segle XIX estan dirigides per persones relacionades amb l'ensenyament i molts d'autors de llibres són mestres o professors. A Catalunya existiren editorials importants en el camp dels llibres escolars molt relacionades amb el col·lectiu de mestres, com és el cas de Bastinos, Pelusí o de Mau Caules. I a Balears, és molt significatiu el cas de Miquel Porcel i Riera, regent de l'Escola de Pràctiques, que a més que va crear una exitosa editorial de llibres escolars. Pas a tratar el tema dels mestres i la cultura escolar. Podem dir que qualsevol que s'ha dedicat a l'ensenyament sap que la realitat que viu l'escola, allò que s'ensenya, les conductes que ens consideren correctes i que s'han d'inculcar als alumnes, com s'organitzen els coneixements, la forma en què aquests es transmeten, els rituals, les formes d'organització del temps i l'espai i el comportament dels mestres, tot allò que forma part de la quotidianitat de l'escola, és bastant independent de les normatives establertes o de les teories pedagògiques de tipus acadèmic. El que s'ha anomenat la cultura escolar, un terme que designa el conjunt d'elements ideals i teòrics combinats amb hàbits d'actuació i condicionaments materials que conformen el dia a dia de l'escola. Posar l'estudi d'aquesta dimensió entre les prioritats de la recerca sobre l'escola suposa la voluntat de superar els silencis que apareixen als estudis de l'antiga història de l'educació, que atenien més a les dimensions institucionals de l'escola centrada en les grans teories, els models organitzatius i les institucions més rellevants. Fins i tot una nova història social de l'educació, resultat de la renovació historiogràfica d'aquesta branca de coneixement que se va produir a principis, al llarg del segle XX, encara recalcava massa la dependència de les dinàmiques escolars del seu entorn econòmic i social. El mestre i les seves formes de pensar i actuar seguien ocults per la dominant atenció de la història a altres dimensions. El doctor Agustín Escolano ha contribuït a qualificar les distintes cultures que poden influir en el funcionament de les institucions educatives i ha posat de manifest que, a més de la cultura política i institucional, de l'acadèmica o científica, existeix una altra que es fonamenta en l'experiència i activitat pràctica. La generen els mateixos mestres i altres professionals de l'educació. La recerca històrica actual, més interessada que abans per aquesta cultura empírica, va posant en evidència que té molta influència en el funcionament ordinari de les escoles.
i és molt autònoma front a altres incidències externes que pretenen influir en la pràctica escolar. Aquestes aproximacions a la història de la quotidianitat escolar es demostren que els mestres no són un pur transmissor de dictats i imposicions externes. L'actual investigació històrica pretén un major coneixement d'aquests mestres reals que desenvolupen la seva tasca i són protagonistes del dia a dia d'educació i els generadors i reproductors d'aquests sabers i habilitats que conformen la cultura escolar. Per conèixer aquesta quotidianitat de l'escola, l'historiador ha de fer servir noves fonts, com són els textos, cartes i altres documents que han escrit els mestres sobre les seves pròpies vivències, les memòries del quadern professionals i els testimonis personals. Pot fer servir també el quadern de classe i els exercicis dels alumnes, les fotografies, els llibres escolars i els articles publicats a revistes professionals. No es pot oblidar tampoc dels objectes i dels elements materials que conformen l'equipament i decoració de l'escola. Al llarg de les darreres dècades, diversos estudis han fet aproximacions al paper de mestre de la cultura escolar. En general, aquests estudis confluixen en demostrar que els mestres tenen una funció nuclear en la configuració d'aquesta cultura escolar i que la seva actuació respon a una lògica en la que es combinen de forma equilibrada tradició i canvi amb independència dels intents de reforma que es puguin voler introduir des de fora de l'escola. Normalment, les dinàmiques d'evolució de la pràctica educativa quotidiana coincisteixen, sense grans conflictes, amb els intents de reformar-la, sense que es produeixin grans alteracions ni confrontacions. En altres casos, com va demostrar la reacció dels col·lectius docents de Balears contra les mesures del govern del Partit Popular presidit per José Ramón Bauzá en matèria de llengua, poden evidenciar resistències més radicals. L'actuació professional dels mestres, de cada mestre o mestressa, és el resultat de multitud de factors: la seva experiència personal, la formació acadèmica, les pràctiques, la influència de tutors i mentors, les condicions de l'exercici de la professió, els imaginaris que el mestre té sobre la seva missió i el que creu que els altres esperen d'ell, entre molts d'altres factors. Per aquest motiu, per entendre bé les dinàmiques escolars, és tan important contemplar en la seva historicitat i partir del reconeixement de la individualitat i dels seus testimonis. Una línia molt interessant d'investigació en aquest camp és la que va iniciar Gabriel Barceló en la seva tesi doctoral dirigida per la doctora Francisca Comas. Barceló, fent servir testimonis dels mestres o dels alumnes de magisteri a les primeres dècades del franquisme, demostra que, malgrat el canvi ideològic que es produeix en la victòria dels revoltats contra la República i els intents per imposar una nova cultura escolar, hi ha evidents continuïtats metodològiques. Els mestres, formats en l'etapa anterior al franquisme, en els mètodes actius, no els abandonen per un canvi de règim polític, per molt beligerant que aquest fos contra aquests mètodes. Un fet que es pot resumir en el principi de que ni tots els mestres del franquisme aplicaren els mètodes educatius de l'escola tradicional, ni tots els mestres de la República s'identificaren amb els mètodes renovadors. Una altra font per acostar-se a la figura del mestre són les imatges. Es podria parlar molt de com la representació pictòrica del darrer dos segles ha contribuït a crear un imaginari de l'escola i del paper del mestre. Entre les imatges, una de les fonts que comença a tenir un reconeixement important en la investigació històrica educativa és la fotografia. Amb l'abandonament del positivisme ingenu en la recerca històrica, les fotografies es consideren una font molt aprofitable i en història de l'educació en poden trobar exemples. Com qualsevol font, la fotografia exigeix un tractament correcte per treure la informació. No sempre, més bé poques, informen amb fidelitat de la realitat quotidiana, però són molt útils per conèixer el que es considera a cada època digne de ser retratat, conservat, fins i tot exposat o publicat. Un exemple del que ens poden dir les imatges fotogràfiques sobre el mestre el poden trobar en les abundants fotografies que han quedat de l'important moviment de renovació escolar que va viure Catalunya a les primeres dècades del segle XX. L'Escola Nova, el moviment de reforma pedagògica que va difondre a principis d'aquest segle, va fer servir la fotografia i també el cinema com a instrument de propaganda, construint una iconografia que recalcava el seu programa.
Un dels aspectes centrals d'aquest programa era el paper que havia de jugar el mestre, que passava de ser una figura central dins l'ensenyament tradicional a convertir-se en un col·laborador dels nins i les nines, un organitzador de la lliure activitat de l'infant. Les fotografies tradicionals d'un grup escolar o d'una classe amb el mestre ocupant un lloc central o ressaltat, que eren habituals al segle XIX, deixen pas en el moviment renovador de principis del segle XX a la figura d'un mestre que ajuda o contempla atentament l'activitat dels nins d'aquesta època i tema es conserven un bon nombre de fotografies. Recordem que l'Ajuntament de Barcelona, entre 1909 i 1933, publica unes 70 obres entre llibres i fullets que mostren la seva activitat educativa. La col·lecció més completa d'aquestes obres es troba a la Biblioteca Artur Martorell i es pot consultar en línia. Moltes d'aquestes obres estan il·lustrades amb abundants fotografies. També podem trobar fotografies d'aquesta època a altres arxius i fototeques com les de l'Ajuntament de Barcelona. Aquestes fotografies ens mostren els nins i les nines fent activitats individualment o en grup, sense el mestre o ocupant aquest, a la imatge, una posició secundària, encara que manifestant molta atenció per l'activitat infantil. Per acabar, no puc deixar de fer referència a la relació dels mestres i les mestres en la recuperació de la memòria històrica. Tant l'evolució de la mateixa ciència històrica més atenta als subjectes com la forta emergència del fenomen de recuperació de la memòria històrica han influït en posar a mestres i mestresses concrets en el centre dels processos de reconstrucció del passat. Els homes i les dones dedicats a l'ensenyament en el darrer segle s'han convertit en personatges de processos de reconstrucció i revisió pública de la memòria històrica i dels que la història acadèmica no hi ha estat absent. Els mestres i les mestres tenen en el record de tots una forta presència carregada de sentiments, siguin positiu o negatiu. Aquesta sensibilitat de les memòries individuals afavoreix la construcció de la memòria col·lectiva en relació al col·lectiu docents i especialment dels mestres. La relació entre memòria històrica i els seus processos de recuperació i la ciència històrica han donat lloc a molt de debats i polèmiques en els que no entraré ara. El que sí es pot dir és que en el cas dels mestres, en el nostre entorn cultural, la relació entre memòria històrica i història acadèmica no ha estat conflictiva com en altres camps. A més, en el cas de territoris de parla catalana, bona part de la història de l'educació acadèmica, iniciada des de final del franquisme i desenvolupada en els darrers 40 anys, ha conviscut en concòrdia amb els ideals i objectius que han inspirat el moviment memorialista des de finals dels anys 80 i els 90. En molts de casos han estat els mateixos historiadors professionals els que han ajudat a reconstruir una memòria històrica ben fonamentada sobre el mestre del passat que ha servit per recuperar la tradició catalana de renovació pedagògica i la repressió i exili de molts de mestres i altres educadors amb el franquisme. En parlar d'aquesta tradició de recerca històrica catalana dels darrers quasi 50 anys, podem retre aquí homenatge a la figura de Jordi Monés i Pujol Busquets, recentment traspassat, que el 1973 va aglutinar al seu entorn un grup de joves investigadors, entre els quals cal esmentar la Cèlia Canyelles, en Jaume Carbonell, en Pedro Cuesta, en Enriqueta Fontcarní, en Josep González de Gàpito, en Esteve Arabal, Mercè Rosselló, Mariona Ribalta, Pere Solà i Rosa Toran. Era una iniciativa que sorgia amb independència de les estructures acadèmiques i universitàries i molt lligada als moviments catalans de renovació educativa, i més específicament a l'Associació Rosa Sensat. El Seminari d'Història de l'Ensenyament va servir de nucli de la Societat d'Història de l'Educació del País o de Llengua Catalana, nascuda l'any 1979, i des del 2001 filial de l'Institut d'Estudis Catalans, que va incorporar investigadors de tot el territori de parla catalana i alguns de més renovadors d'altres indrets. Sense renunciar a fer una història científica, no es va perdre mai de vista la necessitat de donar projecció social a les seves aportacions.
Molts d'aquests investigadors varen situar els seus temes de recerca en la recuperació de la tradició renovadora que s'havia viscut abans de la victòria dels revoltats i la implantació de la dictadura, o en moviments i esdeveniments alternatius a les estructures educatives del franquisme i a la pedagogia oficial d'aquella època. La historiografia educativa catalana d'aquests darrers 40 anys ha dedicat atenció a molts de temes, però ha tingut una especial sensibilitat pel subjecte històric i, entre ells, pels mestres i les mestres. A partir de principis dels anys 90 apareix un altre focus d'interès en relació a la història del mestre. S'ha de dir que l'inici del moviment de recuperació de la memòria històrica comença en el segle, s'ha dit que comença en el segle XXI, encara que també s'ha posat en evidència que aquest interès per recuperar les víctimes del franquisme, les veus d'aquells que havien estat assassinats, patit exili i la repressió o el sometiment a l'interior, era possible gràcies a les investigacions fetes anteriorment. Aquesta és el cas de l'interès públic que ha despertat en aquests darrers 20 anys la labor del mestre durant la Segona República i la repressió contra molts d'ells en la victòria el 1939 dels revoltats contra el règim republicà. Sobre aquest tema s'ha donat una confluència entre la recerca científica, recuperació de la memòria històrica i el que avui en dia s'anomena història pública, un conjunt de manifestacions que pretén noves narratives històriques que puguin interessar a un públic que superi els cercles erudits. Des de les darreres dècades del segle XX es van anar fent nombrosos estudis sobre la repressió, depuració i exili dels mestres. En l'inici del XXI, el nombre de recerques monogràfiques o més general sobre la repressió del magisteri durant el franquisme creix molt considerablement. Sovintegen tant llibres, articles i jornades sobre el tema aquests darrers 20 anys. És impossible esmentar-los tots aquí. Són estudis que han anat explorant fonts administratives o descobrint-ne de noves, especialment testimonis personals, que porten una rica informació, com han demostrat les cartes del mestre Josep Vilalta, publicades per Salomó Marquès el 2019. Vull dedicar la darrera part de la meva intervenció a fer referència a la projecció social que ha tingut el tema dels mestres i les mestres, especialment la valoració de la seva aportació a l'escola republicana, que contrasta amb la repressió que patiren a la dictadura. La col·laboració entre historiadors de l'educació i altres professionals de la comunicació ha confluït en crear un imaginari que ha convertit els mestres, com altres educadors que visqueren la Segona República, en herois i màrtirs. I ha donat lloc a nombrosos fenòmens d'història pública en els que han recuperat la seva visibilitat molts dels protagonistes fins ara oblidats i silenciats. Aquest entroncament entre història i recuperació de la memòria històrica que es dona en el cas dels mestres que visqueren la Segona República i la repressió del franquisme han estat prou intensos aquestes darreres dècades. S'ha plasmat en documentals, programes al mitjà de documentació, de comunicació, monogràfics de revistes de divulgació, jornades o col·loquis, homenatges públics, llibres, exposicions, rutes de l'exili i materials didàctics. Podem posar-ne alguns exemples. El 2005, Agustí Coromines dirigia el documental als mestres catalans de la guerra a l'exili, amb el treball com a documentalista de Rosa Murtra i d'historiadors i pedagogs com Iñaki Echevarría, Salomó Marquès, Miguel Martínez i Mariona Ribalta. Era una coproducció de Metròpoli Videofilm i de la Televisió de Catalunya i va comptar amb la participació de l'Ajuntament i la Diputació de Barcelona, del Memorial Democràtic, de la Universitat de Barcelona i del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya. La pel·lícula és un exercici de divulgació del clima educatiu que es va viure a Catalunya a la Segona República, amb la voluntat de renovació pedagògica d'institucions i particulars. En la crònica que presenta la producció hi juga un paper fonamental la figura del mestre i de les mestres, i el relat es construeix amb testimonis personals de mestres i alumnes que es combina amb fragments de pel·lícules i fotografies de l'època, i la referència textual i gràfica de documents, quaderns, revistes escolars o cartells. El film és, doncs, una mostra d'aquesta narrativa divulgadora de la història que més combina i recalca la importància de les noves fonts
en la construcció del discurs històric. El documental va tenir una important divulgació pel mitjà de comunicació públics i molts d'actes arreu dels territoris de parla catalana. Igualment, la professora Carme Agulló, de la Universitat de València, va ser també, juntament amb altres especialistes en història de l'educació, assessora de la pel·lícula La Maestra de la República, dirigida per Pilar Pérez Solano i patrocinada per FETE UGT, que es va estrenar el 2013 i obtenir el Premi Goya d'aquell any, el millor llargmetratge documental. La pel·lícula també fa servir testimonis personals i fonts gràfiques que combina amb l'opinió dels especialistes. Un altre fenomen de la popularització de la història sobre els mestres és la que es dona entorn a la figura del mestre de Mont-roig del Camp, Antoni Benages i Nogués, que va viure entre 1903 i 1936. El 2010, l'agrupació de familiares de persones assassinades en los montes de la Pedraja va localitzar restes humans i casquets de bala en un indret prop del municipi burgalès de Villafranca, Monte de Oca. Mesos després, la Societat de Ciències Aranzadi va exhumar aquella fosa, on hi va trobar les restes de 104 persones assassinades entre juliol i octubre de 1936 a mans dels feixistes. Es calcula que en aquells anys i que en aquells terrenys hi pot haver unes 400 persones que foren enterrades després de ser assassinades, entre ells el mestre Antoni Benages. L'història de Benages és la d'un mestre renovador destinat a Bañuelos de Bureba, un poblet de la província de Burgos, a partir del curs 1934-35. Benages, en una escola instal·lada en un edifici de pedra i amb pocs recursos, va ser capaç d'entusiasmar els seus alumnes amb els engrescadors, amb l'engrescador mètode del pedagog francès Celestí Freinet. El mestre va prometre als seus alumnes que els duria a veure el mar, un mar que encara ningú d'ells havia vist, una promesa que les bales dels seus assassins varen fer impossible de complir. En aquest cas han estat persones del món de la comunicació els que han impulsat, en gran impacte mediàtic, la recuperació de la memòria històrica del mestre renovador assassinat. Sergi Bernal, geògraf i fotògraf, com ell es defineix, va descobrir l'existència del mestre català en anar encarregat per la revista Sapiens a la localitat burgalesa per fotografiar l'obertura de foses dels republicans. Bernal va iniciar una recerca sobre el mestre català que el va dur a retrobar el testimoni dels seus alumnes, cartes i revistes escolars que es feien amb els seus deixebles i els records d'altres mestres amb els que s'intercanviaven aquelles revistes editades a l'escola. Bernal, el 2012, va inaugurar una exposició fotogràfica titulada Desenterrant el silenci, que va desembocar en l'assaig El mestre que va prometre el mar, publicat a Blumen 2013, i en el documental El retratista d'aquest mateix any, en col·laboració amb el cineasta Alberto Buglo, contant la història d'aquell mestre. Els darrers anys, Sergi Bernal ha impulsat un seguit d'activitats de divulgació, incloses llibres, reproducció de documents com les revistes escolars editades a l'Escola Benages, exposicions, conferències i presència a les xarxes socials. Reflexió final. Aquesta història a mesura humana, en la que els mestres són un dels protagonistes, ens ha proporcionat una altra alternativa a la història de l'educació. La història ha de contribuir, ha de construir models interpretatius per explicar el passat, però aquestes explicacions generals no poden oblidar que la història també se fa amb el dia a dia i per persones. Aquesta orientació de la història de l'educació ha enriquit el nostre coneixement del passat de l'escola i ens ha ajudat a entendre les dinàmiques de canvi i resistència que es produeixen en el món escolar.
Ha posat de manifest, per exemple, que la quotidianitat, la pràctica diària, no es transforma exclusivament per lleis o per la difusió de noves teories pedagògiques, que aquests canvis exigeixen la col·laboració dels docents i el seu compromís favorable. La consideració del mestre com subjecte de la història de l'educació ha fet comprendre que no podem parlar d'aquests professionals com d'un col·lectiu homogeni, identificat en el seu conjunt en la política o orientació pedagògica o ideològica d'una època determinada. La valoració de la figura del mestre i les mestres ha apropat també la investigació històrica a aquesta història pública més oberta als mitjans de comunicació, les activitats dirigides a un públic ampli i que fins i tot ha impulsat l'associacionisme cívic i les iniciatives culturals. Fins ara, la relació del món acadèmic amb aquestes altres formes de fer i divulgar la història no han estat conflictives i fins i tot hi ha hagut una profitosa col·laboració. Crec que aquesta situació hauria de continuar així sense que la recerca històrica en general i la històrica educativa en particular deixi mai de vista que els seus objectius són el de fer una història global i el d'explicar i interpretar científicament els esdeveniments històrics. El coneixement dels personatges individuals dels mestres i les mestres, en aquest cas, els que ens aproxima a aquesta història actual de l'educació, així com la divulgació de bibliografies per part de la història pública, en revestiment d'herois i màrtirs en alguns casos, no pot enfosquir les trames històriques en les que s'han de situar aquests personatges. En poques paraules, ni el bosc ens ha de tapar els arbres, ni els arbres ens han de fer perdre de vista el bosc. És a dir, els historiadors han de vetllar per evitar la mistificació de les persones que es pot donar si aquests s'aïllen de les seves coordenades històriques. Però han de vetllar igualment per impedir que els grans esquemes interpretatius esborrin i esclafin a les persones concretes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Bernat Sureda, per aquesta magnífica lliçó, s'ha escapat per aquesta magnífica lliçó. Aquest discurs de recepció, sens dubte, ha estat una gran lliçó. Moltes gràcies i l'enhorabona. A continuació, Josep González de Gàpito farà el discurs de resposta en nom de la secció. Senyor president, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor conseller, autoritats, senyores i senyors. Aquest discurs que acabem de sentir podria haver-se titulat l'elogi dels mestres. I ser mestre, etimològicament, és molt més que ser ministre. Aquesta mena d'ironia de la filologia entre magíster i minister no deixa de tenir la seva part de raó. La realitat, que és única, és possible mirar-la des de molts angles i punts de vista que mostren o remarquen una de les seves cares. De fet, si observem el nostre procés de formació personal, no crec que ningú situï cap ministre de l'educació. En canvi, tothom tenim mestres i professors des del parvulari a la universitat que ens han marcat positivament o negativament. Des d'aquesta perspectiva, l'asseveració de que és més ser mestre que ministre és ben certa. El fet que llocs modèlics educativament com Finlàndia o Corea del Sud escollin els mestres entre els més ben preparats, d'alguna manera en remet al significat etimològic de mestre. L'interessant homenatge als mestres que acabem de sentir sobre com historiogràficament s'ha anat visualitzant el rol del magisteri dins el mosaic que conforma l'educació porta a fer-nos algunes consideracions i reflexions, les quals podeu ampliar, si us vaga, en la versió impresa del discurs del doctor Sureda. D'antuvi, veiem com aquesta visualització del magisteri
sorgeix en paral·lel al fet que durant les tres generacions darreres hem anat cada cop més reconeixent i valorant la funció del professorat dins l'educació. Malgrat que aquest reconeixement del col·lectiu docent, aquest ha estat un camí llarg i no sempre lineal per poder superar la figura del mestre bastida durant el segle XIX. Allò que en els seus escrits Santiago Rusiñol deia: el senyor Quim era un mestre, un altre desgraciat. D'aquí l'interès que aquest segle desperta per entendre millor els mecanismes i les forces que han afavorit i que s'han oposat històricament a les reformes i els canvis educatius. Els mestres, a tall individual o en agrupacions, han estat un dels agents més importants, ho acaba d'explicar el doctor Sureda, de reforma i innovacions educatives que han interpretat i adaptat plantejaments i idees transformadores de l'educació, com acabem de sentir. Mestres i professors han sigut capaços de traduir al llarg dels segles XIX, XX i XXI els avenços de la pedagogia i de la psicologia evolutiva al camp de les pràctiques de la vida quotidiana de l'escola, a la cultura escolar concreta. Però també hem de ser conscients que el mateix magisteri moltes vegades ha estat un agent d'immobilisme i un autèntic dic de contenció de la renovació educativa. Una mostra d'això ens l'oferí Bernat Sureda en la seva tesi doctoral sobre la innovació pedagògica i la seva imbricació sociopolítica entre 1803 i 1839. Malgrat les resistències internes i externes, el professorat s'ha anat constituint com un element clau en la renovació pedagògica, car la història i la sociologia ens mostren com cap reforma o transformació educativa s'ha de produir ni ha estat efectiva sense la implicació activa dels mestres i professors. Tots sabem que l'aprenentatge significatiu sols es produeix a través de l'activitat del mateix aprenent, com ja ens han mostrat fa gairebé un segle o més Eduard Claparet o Jean Piaget, entre d'altres. Però també sabem el paper d'impulsor que té el mestre en aquest procés, ja que educar és una acció positiva. I encara més d'ençà que la tecnologia i l'accés a la informació afavoreix que l'alumne sigui agent actiu del seu aprenentatge i genera en aquests mitjans una gran possibilitat de formes col·laboratives dins i fora de l'aula. Les actuals tecnologies faciliten metodologies més actives, afavorint com mai que l'alumne no només rebi informació, sinó que generi continguts. Tanmateix, no deixa de ser indicativa aquesta revalorització del paper del mestre i la mestra des de l'etapa de crisi educativa i social que arrencà en el darrer decenni del segle passat, la qual posava en qüestió l'escola i el mestre com a eina de dignificació de les persones i de la societat. Però, a poc, hem retrobat els docents com a eines per ajudar a alçar una societat culta, equitativa, justa i lliure a través de l'educació, tot ajudant els joves i els infants a gosar pensar per ells mateixos, com ens diu Kant, per anar fent sortir la humanitat de la seva immaduresa i assolir l'adultesa. En plena època de crisi sistèmica i de canvi de paradigmes socials, de coneixements econòmics i educatius, on poc s'albiren les noves certeses sobre les quals edificar una nova societat, ens cal cercar un nou humanisme i una nova educació,
enfortint més que mai els mestres i l'escola, per donar resposta a les joves generacions que la manca d'un futur les aboca al presentisme i al consumisme com un nou opi del poble. Ens calen educadors que des de l'amor per la infància tinguin l'afany d'encaminar-la vers ser persones lliures, solidàries i cultes per tal de transformar la humanitat i el planeta sencer. Per tot això, des de fa un grapat d'anys ens qüestionem què vol dir ser mestre i sobre com s'han de formar els educadors. Una viva resposta fou la declaració El compromís ètic del professorat que presentà el 2011 la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica de Catalunya. Una bella mostra de com el magisteri i el professorat en aquests darrers 10 anys ha decidit remar a contracorrent per forjar nous vincles. Des de la resistència i la defensa dels valors de la llibertat i la dignitat humana i la democràcia. Uns conceptes que cal que revisem més que mai, perquè si no els posem de nou sobre la taula, només fem que fer créixer els qui precisament volen acabar amb elles. I també han treballat en defensa de la igualtat i del dret a aprendre i a ser educats. Però també hi ha factors externs que menys tenen la missió social i la professionalitat del magisteri i el professorat. Una ben recent mostra d'això és la sentència sobre el català a les escoles del Principat. Una mostra més de confondre la política educativa amb la seva concreció a la didàctica. Però també aquestes situacions ens mostren com d'enterrada ja està la concòrdia hispànica que encetà i il·lusionà i promogué la transició democràtica malgrat totes les dificultats que es va trobar. I tanmateix, hi ha altres situacions ben preocupants i no sempre tan evidents. Aquests darrers decennis veiem com la política i les autoritats educatives han recorregut un camí ben diferent del que demanaven emprendre els valuosos informes Fauré de 1977 i Delors de 1996, com sabeu, impulsats per l'UNESCO, els quals proposaven potenciar la qualitat dels docents dins un sistema educatiu més flexible, diversificat i significatiu, que els permeti d'incidir fortament en la concepció i la gestió de la seva feina i adequar-la a les necessitats individuals i socials, lluny dels actuals centres educatius massa organitzats. No sempre l'ensenyament per competències o la ideologia implícita, els informes PISA i de l'OCDE afavoreixen això. La pandèmia, que en aquests darrers temps ha posat contra les cordes a la nostra espècie, ha de fer replantejar-nos quina educació volem. Avui calibrem el fracàs de molts plantejaments polítics, econòmics i socials, així com l'esterilitat de moltes visions i concepcions educatives implantades entre nosaltres intencionadament. Ara tots veiem com han estat concebudes i basades en una visió simplista de la condició humana. Potser sigui hora de rellegir Pascal i la seva anàlisi d'aquesta condició humana. Tot aplicant a l'educació aquest nou horitzó de canviar la manera de pensar el món i a nosaltres mateixos, plantejant-nos qui som, amb qui som i per què som. Bernat Sureda, a través de la seva exposició, ens ha mostrat la seqüència històrica dels avenços i retrocessos
que ens han portat a l'actual percepció social i professional del magisteri i el professorat, fent-nos palès, implícitament, un dels objectius de la història de l'educació: conèixer el nostre passat educatiu per saber d'on venim i tenir les claus de comprensió dels fets i problemes del present. Els qui tenim una tasca tan il·lusionadora com formar futurs educadores i educadors, tenim cada dia més clar, parafrasejant a Josep Fontana, que els és imprescindible comprendre la combinació entre el passat i el present per poder fer una projecció vers el futur, vers un projecte social. Per això neguiteja la poca presència de la història de l'educació en la formació inicial dels educadors i educadores. En part, per l'influx neoliberal que ha anat tenyint l'educació, fent-hi preeminents objectius com la competitivitat, la selecció i la mal anomenada excel·lència. La història de l'educació no sols té per objecte prendre consciència dels nostres orígens, sinó, com deia Marrou, aquest coneixement significa també el fet de poder alliberar-nos de la seva dependència, per poder acceptar o, al revés, canviar l'impuls de la tradició que ens ha fet tal com som ara. Hem de ser críticament conscients dels coneixements i sabers pedagògics acumulats a través dels temps i en el passat, i especialment en el moment que cal vestir una nova educació per a aquest nou món que es va obrint. Saber d'on venim per decidir a on anem. Ja des de la seva fundació, l'Institut d'Estudis Catalans tingué una especial preocupació per la pedagogia. Només cal que recordem com els seus primers anys acollí el laboratori de pedagogia que dirigí personalment Maria Montessori, i membres com Eugeni d'Ors, Joaquim Carreras Artau, Alexandre Galí, Lluís Folch i Camarassa, Joan Triadú o Robert Pringmill, i dedicaren atenció i recerques. L'elecció del professor Bernat Sureda com a membre de l'Institut d'Estudis Catalans ve a donar positiva continuïtat al conreu de la pedagogia dins la nostra acadèmia. Bernat Sureda i Garcia és una de les personalitats més destacades del moviment que des de fa dècades impulsa la renovació i la qualitat educatives a les Illes Balears, tant en l'àmbit de l'educació formal com l'educació fora de l'escola. Acció estretament unida a la voluntat de normalització lingüística i cultural de la xarxa escolar i universitària. Ja des dels anys 70 del segle passat, Sureda es destacà en la defensa de l'ensenyament en català al costat d'altres universitaris com Gabriel Bibiloni, Aina Moll o Martí Marc, que impulsaren la Comissió per la Normalització del Català, que activà una acció unitària del professorat a favor de la normalització. Bernat Sureda, a més de la seva notable tasca docent i de recerca, ha mantingut a tota hora un ferm compromís cívic, un bon exemple del qual ha estat la seva activa oposició a l'aplicació de l'anomenat Tractament Integral de les Llengües, el TIL, on, en les seves paraules, amb l'excusa de millorar la formació en llengua anglesa, es trenca amb el model que garantia al final l'escolarització obligatòria en les competències bàsiques en les dues llengües oficials. Es persegueix eliminar els mecanismes que garantien la integració i la cohesió lingüística de la societat de les Illes Balears. I seguint en aquesta línia, el 2016 el govern balear li encarregava formar part de la petita comissió d'experts per la normalització lingüística del català i el replantejament del model lingüístic escolar a les Illes Balears, que servís de base per assolir el consens de la comunitat educativa.
Sobre aquesta problemàtica, el ple d'octubre del 2013, la nostra secció de Filosofia i Ciències Socials acollí una ponència de Bernat Sureda seguida d'un debat. Des de sempre, Bernat Sureda ha entès la seva tasca d'universitari fermament unida al compromís social, com he dit, treballant des de la docència i la recerca, però fent-ho a la manera com proposava Max Weber, per ajudar l'educació a comprendre's, i entendre's a si mateixa. Estem segurs, doctor Sureda, que el vostre ingrés a l'Institut d'Estudis Catalans esdevindrà una notable contribució al conreu de la pedagogia i a la catalanística per la nostra acadèmia i per al país. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, doctor González Agapito, per aquest discurs de resposta excel·lent a el magnífic discurs de recepció que ens ha pronunciat Bernat Sureda. Deixi'm acabar amb unes poques paraules. En primer lloc, l'agraïment al públic present en aquest acte important, un acte que ens fa molt contents poder estar presents a les Illes, a Mallorca, en aquesta universitat, un acte que han seguit també a través d'una connexió electrònica amb molts col·legues des de Barcelona i altres ciutats. L'únic avantatge de la pandèmia ha estat aquest, hem descobert que podem assistir a actes lluny de casa, sense anar-hi. No és el mateix ben bé, però és alguna cosa més. L'agraïment, per tant, a la Universitat de les Illes Balears per acollir-nos, personalitzat al rector, com ha fet al començament, i convidar-los a recollir ara a la sortida l'opuscle que recull el text imprès de dels dos discursos. És un costum que el discurs no s'entrega fins que s'ha sentit. I d'aquesta manera es torna a sentir interiorment, llegir-lo cadascú en un moment de més calma. I crec que ens espera una petita celebració per fer un brindis per a Bernat Sureda, per l'educació, per la Universitat de les Illes Balears i per tots plegats. Bona nit.